tercera generació, empresa familiar, sector immobiliari, advocats, economistes, aparelladors, administradors de finques. Aquest és el capital humà, aquest és l'univers d'una empresa del país, una empresa important de referència, Amat Immobiliaris. Una empresa que podríem dir que té una definició molt clara, és a dir, valors ètics i una cultura d'empresa honesta en un sector, com sabeu, d'una dificultat important i amb moltes dificultats afegides per al context, per les crisis, etc, etc. És una empresa important que creix, tercera generació ja treballant, i és una empresa especialment femenina, eh? Això ho diem molt perquè no és habitual en el sector immobiliari. Parlem amb una de les seves codirectores generals, amb la Imma Amat. Imma, benvinguda, bon vespre. Bon vespre. Escolta, parlem del mercat. El mercat és gairebé un ens abstracte, però en realitat és molt concret. El mercat regula, el mercat marca, el mercat ens dona les pautes de les coses. Quina és la teva visió, Imma? Mira, avui la meva visió del sector immobiliari és molt positiva en aquest moment. Uh-huh. Estem en un moment bo, es ven bé, amb rapidesa. Jo crec que això ho veieix a diversos factors que s'han trobat en aquest precís instant. Han confluït, eh? Sí, han confluït, que són, primer, que hi havia demanda retinguda. Sí. Clar, hem estat 7 anys que s'ha vengut molt poc, sobretot, a compradors nacionals. Uh-huh. I hi havia una gran bossa de persones necessitades d'habitatge. El segon factor és que els preus són assumibles avui. Uh-huh. I el tercer, molt important, és que els tipus d'interès són molt baixos. Clar, clar. I les entitats financeres comencen a donar, ja tot l'any passat, hipoteques amb molta més facilitat. Uh-huh. Clar, si sumes tot això... Tot això són factors positius tots junts. Sí, sí. I si sumes tot això i afegeixes que hi ha molt poca possibilitat de trobar pis d'habitatge amb lloguer, uh-huh, doncs fa que el mercat de la venda s'hagi animat. Clar. Tot l'any passat, i tot el que portem aquest trimestre d'aquest any. O sigui, hi ha més per comprar que per llogar? Sí, molt més en aquest moment. Carai. Perquè s'han començat moltes promocions. Uh-huh. Només cal anar a l'entorn de Barcelona, eh? Sempre ens movem en aquest entorn. Clar, no? Clar. És igual, a Badalona hi ha moltes promocions, es venen totes. A Sant Cugat hi ha moltes promocions, es venen totes. A Sant Just hi ha moltes promocions, es venen totes. Uh-huh. Vull dir que això és una bona senyal, eh? És una bona senyal perquè que es recuperi el sector promotor té un gran impacte econòmic. Clar, clar. I social. Clar. Perquè crea molts llocs de treball. Mm. Tot el procés genera, des de professionals especialitzats en mà d'obra de tot el tipus, que molts industrials, empreses col·laboradores, clar, en una obra hi participa moltíssima gent. I això té un gran impacte. Clar. I és bo. Clar, el lloguer d'alguna manera és una cosa més quieta, no? Clar, sí. No fas gaires reformes, en fas molt poquetes. Molt poquetes. És una cosa molt més estancada, sí, no? Sí. L'obra nova crea riquesa. Clar. Ara, com sempre que apareix un augment de demanda, apareix un problema sistèmic, clar, que és la falta de sòl. Clar. Disponible per poder edificar. Això és històric. Clar, històric, eh? Clar. Avui en dia ja comença a no trobar-se sòl, per tant, el que es troba, com que hi ha molta demanda, fa que pugin els preus, clar, i això fa que al final repercuteix el comprador finalista, perquè si el promotor paga molt del sòl, clar, ho repercuteix el que compra el pis. Clar, clar, clar. Per tant, això és un tema sistèmic. I crear sòl, clar, és el producte bàsic. Crear sòl no és fàcil. És un procés llarg, que necessites temps, necessites pactar moltes coses. En fi, sempre ens trobem en aquests moments que dius, ostres, ara tinc demanda, ara no tinc sòl. Quan tinc sòl no tinc demanda. No? Clar. És un mercat que té aquestes contradiccions. Però la teva visió és positiva, Imma, en general? Sí, molt positiva. Molt, sí, anem bé, diguéssim. Anem bé, sí. Anem bé. Molt bé. I espero que durant tot aquest 2017 i 2018 això anirà bé. Més enllà ja és difícil de pensar, perquè si pugen els tipus d'interès, que algun dia o altre pujaran, clar, no ho sé, què succeirà. De moment hi ha condicions favorables, sí, que s'han alineat totes, s'han alineat. Exacte. I totes creen un escenari realment positiu. Exacte, positiu. Molt bé. Vale. I això ho notes en el mercat amb moltes coses. Per exemple, sí, una cosa, sí, que és que el número d'agències immobiliàries de Barcelona està creixent exponencialment. Clar. L'altre dia mirava és els veritat. Números, n'hi ha més de 3.800. Mare meva, 3.000 diferents marques diferents? Sí, sense comptar. És molt això. És exageradíssim. És moltíssim. Sense comptar els freelancers,
En canvi, es van fer 12.000 operacions. Clar, i dius, si tu reparteixes, en surten a 4 per agència. Mare meva. Això no és sostenible. Mare meva. En fi, sí, sí. És un mercat especial, diguem. És un mercat allò una mica boig, una mica especial. Sí, sí, una mica especial, sí, sí, sí. Molt bé. I Mamat, codirectora general de Mat Immobiliaris. Un plaer, fins la setmana que ve. Gràcies. Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. De 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4.